Hola, bon dia. Benvinguts a la taula rodona de Tradicions Mataró. Liant la Troca és un col·lectiu de dansa integrada per persones amb diverses capacitats artístiques i motores a través de l'art i el moviment, promouen la inclusió, l'accessibilitat i l'expressió sense barreres. Hola. Bueno, pues ara quan es connecti la... Espera, no, anem a convidar-lo perquè puguem començar. Vale. A veure si aquesta vegada funciona. Hola. Ara. I ara sí, Sí, bon dia. un dia tal. Molt bé, i vostè? Molt bé, molt bé. Em pots dir a Bueno, tu, cap problema. vale. Què va ser el que us va motivar a crear Liant la Troca? Què va ser? Doncs mira, fa uns 10 anys, arran d'uns tallers que es feien a Barcelona, vale? Uns tallers de dansa amb Adam Benjamin, que és un coreògraf anglès, degut a que el nostre director, en Jordi Cortés, havia estat vivint a Londres i va portar l'experiència d'allà, doncs van pensar de fer un taller aquí quan Jordi va tornar a Barcelona i tal, doncs, bueno, de muntar uns tallers aquí, no? I va ser algo esporàdic, però que va haver un grupet de gent que va dir, ostres, pues, és interessant això, podríem intentar fer-ho de manera regular aquí a Catalunya, no? I bueno, pues, al final es va aconseguir un espai a la Granollers, a la Roca Humbert, vale? I allà doncs, es va començar a fer un taller de manera regular. A través de, bueno, va començar-ho una amiga que vivia a Granollers, que va ser la impulsora, la Patricia Carmona, i després a través del Jordi Cortés i altra gent doncs, que vam començar-ho. I en un principi, doncs, sembla ser, però jo no hi era, en aquella època, jo vaig començar amb la troca fa uns 14 anys. Menys, 12, passa el temps molt ràpid. Sembla ser que en un principi, pel que m'han explicat, doncs va ser una mica difícil, hi havia molt poqueta gent, es van plantejar inclús de que no seguiria endavant, però poquet a poquet acabava d'anar més gent i la veritat és que sí, ara ja som un grup molts anys, som un grup molt gran, molt gran. Pues que bé. Com definiu la dansa integrada i quin paper té a dins del col·lectiu? És que nosaltres no parlem, ja fa molt temps que no intentem no parlar de dansa integrada. Val? Ah, bon. Nosaltres fem dansa, punt. El que passa que sí que és cert que perquè se'ns reconegui en el nostre col·lectiu moltes vegades sí que hem hagut d'utilitzar l'etiqueta d'integrada, o també diuen alguns inclusiva,
o dansa per tothom. M'agrada més dansa per a tothom, no? Però bé, ho dic perquè el nostre col·lectiu de persones amb discapacitat de vegades sí que és cert que quan, si no, no s'imagina de que pugui ballar, potser si no veu l'etiqueta dansa integrada, o dansa inclusiva, o dansa per a tothom. Saps què vull dir? Sí, Però, però clar, en realitat nosaltres no fem dansa integrada, nosaltres fem dansa. És dansa contemporània, fem performance, espectacles, tal, i hi ha gent amb diversitat funcional i gent sense diversitat funcional. Som una associació que funcionem així. O sigui, no és una associació de persones ballarines amb discapacitat. No, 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 no. I en la troca és un col·lectiu de persones amb i sense diversitat funcional. Nosaltres el que tenim és la diversitat, en tots els sentits. Diversitat d'edats, d'orientacions sexuals, diversitat de cossos, diversitat de condicions, però no és exclusivament diversitat de persones amb alguna dificultat física. D'acord? doncs que no hi hagi diferències. Això mateix. Vale. Com treballaríem la troca per fer que la dansa sigui accessible per a persones amb diferents capacitats? Com? Com treballa la troca? Doncs simplement una persona que vol provar-ho i vol experimentar pot venir un dimecres a Granollers i provar-ho. I a partir d'aquí, el nostre director, el nostre ajudant de direcció, la Glòria José, el Jordi Cortés, doncs ells ja valoren com poden fer-ho. Vull dir que cap problema. Vull dir, és sentir-ho. Vull dir, nosaltres tenim persones que tu millor diries que això no és ballar i sí que és ballar. O sigui, potser només poden moure el cap o només poden moure una mà, però és, tot està equilibrat i tot és dansa. Vale. Com creieu que la dansa pot ajudar a trencar barreres socials i culturals? La dansa, mira, una vegada una persona que donava conferències de trencament de barreres i tal, em va dir, ostres, vosaltres, amb un espectacle vostre, feu més en 5 minuts que jo amb una xerrada d'una hora. O sigui, Wow. el que impacta visualment els nostres espectacles es fan que com diem nosaltres, la cabeza te pete, no? I Sí, hi ha molta gent que ens veu, li peta el cap, perquè veuen coses que no s'imaginaven, saps? sí. Ens podríeu explicar alguna experiència? De quin tipus? Alguna experiència? Bueno, hem tingut moltes, però ara l'última ha sigut que hem estat a Corea del Sud, amb un festival al mes Ah, d'agost a que Seul. guai. I això per nosaltres ha sigut l'experiència de la nostra vida, realment, perquè ha sigut un viatge difícil, llarg, costós. No hem pogut anar tots, lamentablement, perquè som un col·lectiu ara d'unes 25 persones, de les quals vam viatjar 13 ballarins i 2 persones de suport de producció i tècnic, de llums i tal. I llavors, clar, érem 15 dels 25. Lamentablement no vam poder negociar més que vingués tothom. Però clar, és un viatge complicat, molt llarg, a part de les dificultats que personalment jo vaig tenir amb el tema de la cadira de rodes, que no me l'acceptaven a l'avió per mides, m'ha tenir que canviar de companyia, bueno, en fi, va ser una història. Però un cop allà, tot meravellós, tot meravellós, i ens van tractar molt bé i va ser una gran experiència, perquè, bueno, en fi, nosaltres, clar, a nivell cultural, pensa que Corea del Sud és molt diferent, mentalment tenen una altra manera de veure la vida, i veure un espectacle com el nostre, doncs, els hi peta també el cap. És sensualitat, sexualitat, diversitat, no sé, és com dintre del col·lectiu i no col·lectiu, és una que a tots els cridava l'atenció. No? Sí, és algú molt especial. Ens has vist alguna vegada? Et pregunto jo. Ens has vist des de Sí. Mataró, com vam estar? Tu ens vas Jo, veure? jo no, jo sóc de Vilassar. O Ah, sigui que no, no he vale. anat. O sigui que Vale. res. Doncs un dia hem de venir a veure. A veure què opines.
Vale. Bueno, pues moltes gràcies per respondre les preguntes De i, res, i res, bueno, i que tinguis un bon dia. gràcies. Jo us animo que vingueu algun dia, algun dimecres a Granollers, que estem tots els dimecres, les persones que ho vulgueu provar, de 5, de 6 a 8 de la tarda, perdó, de 6 a 8 a l'espai Roca Humbert de Granollers. Allà on estan els castellers i més gent, més entitats. Vale, De, molt d'acord. bé, Adeu. adéu, adéu, gràcies. Tu, adeu. Bueno, i ara el Carles és un mataroní i geranter de la ciutat de Mataró i artista de cartells a diferents actes. Sí, tal qual és així. Quan puguis, Carles, et connectes i et faig unes preguntes. A veure, si pots. Jo ara, jo, sí, a veure. Ara. Hola, Hola, buen día, gracias. bon dia, de res. Bueno, com va sorgir la teva passió per la cultura i les tradicions populars? Uah, doncs, no sé, a veure, des de petit sempre m'havien encantat els gegants, anant per aquí a Mataró veient les cercaviles i fora, no? M'hi portaven a casa i això, sí, sí, des de petit sempre m'han agradat, sobretot els gegants, no? Em quedava fascinat veient-los com de grans eren i els detalls que tenien, i després d'aprendre sobretot els que hi ha per Mataró, per les escoles, tot plegat. I sí, així va sorgir. Llavors, arran d'anar en cercaviles i d'estar amb la colla de l'escola i amb una colla particular i tal, doncs després vaig participar a la mostra de gegants. Primer portàvem algun gegantó a la mostra de gegants i després ens van demanar ajuda i vam seguir ajudant a muntar actes allà i arran d'allò doncs a posar-nos amb temes de la coordinadora que és geganters de Mataró, em seguir amb més colles, em fer alguns cartells i va anar sorgint tot. Sí, sí. Que bé, que interessant, la veritat. Què representen per tu els gegants de Mataró i especialment la família Robafaves? Ostres, a veure, primer, dels gegants de Mataró en general, no sé, representen un reflex de la cultura mataronina i de la història també de la ciutat i de tota la seva gent en general. Llavors, per mi són com, no sé, són molt especials i amb tota la diversitat que tenen, totes les colles, totes les figures, totes les característiques. Si veient els gegants de Mataró, pots aprendre sobre què és Mataró i qui és la seva gent. Llavors, això em sembla molt maco. I clar, m'agraden molt tots els gegants de Mataró, però clar, la família Robafaves és molt especial. És, no sé, amb una elegància, amb una història, amb un... són molt macos. Llavors, és això. A mi m'agradaran tots els gegants de totes les diversitats
de Mataró, sí, a tots els hi veig el seu què, però la família, la gent roba faves, a mi em té el cor robat, no sé. Sí, no sé, són un referent a nivell de Mataró i a nivell de Catalunya. Recordes la primera vegada que vas veure o participar en una cercavila de gegants? Uah, doncs no, perquè seria molt petit. Ja dic, jo de petit anava a moltes per aquí a Mataró, tant de les santes com de les escoles. Llavors, no ho sabria dir, però sí que sé que això de molt petit a casa em van fer un cap gros fet amb fang, amb farina i aigua, i el portàvem a la festa de l'escola i també tocant el timbal o portant aquest cap gros i això des de ben petit. Llavors, no sé, em quedaria una mica amb totes. Recordo d'anar, no sé, per les Santes, qualsevol de les festes de les Santes era bona ocasió. Llavors, des de sempre he tingut una fascinació, que no sé exactament d'on ha sortit, però suposo que als nens els agraden els gegants, no? Això és la base. I em quedaria amb totes, aquest record d'infància, d'hipotesa. I què vas sentir en aquest moment? No sé, si em dieu que m'hi pari a pensar, no sé, perquè és un tipus de màgia, un tipus de fascinació, d'il·lusió. No sé descriure el sentiment, però m'ha enganxat i ha definit la meva vida. Sí, Com creus... no ho canviaria per res. Que bé, de veritat, que sigui tan emocionant. Com creus que podem mantenir viva la tradició dels gegants en el futur i apropar-la a les noves generacions? Doncs jo, la veritat, fa uns anys estava preocupat perquè veia que aquí a Mataró queia la cosa, que no hi havia relleu generacional i que s'havia de fer alguna cosa, i jo em vaig posar a pensar, ostres, a veure si... Jo sempre he tingut... M'han agradat els videojocs i els gegants, i deia, va, faré un videojoc dels gegants que enganxi a la gent i a través de, en comptes de jugar a altres jocs, jugarà aquest dels gegants i es ficarà més amb el tema dels gegants. Però la veritat és que ara mateix no sento cap preocupació perquè ha entrat una generació de gent jove, movent, amb ganes de moure gegants i no moure'ls només perquè sí, sinó fent-ho bé, fent-ho acompanyat amb bona música, ben assajada, ben estudiada, amb bons uniformes i bons balls i bons actes xulos, organitzats. I no és un sol grup, sinó són diversos grups, cadascun amb la seva manera de pensar, amb la seva manera de fer, però ajudant-se entre si. I han revifat el món geganter mataroní. És cert que hi ha moltes colles. Ara parlo de Mataró, en general és una miqueta equiparable a la resta de Catalunya, però a Mataró hi ha moltes colles d'escoles que tenen problemes de continuïtat, però això és normal, perquè sempre en un grup és complicat mantenir-te durant 20 anys o 30 anys actiu, però en general, gràcies a aquesta onada de gent jove que s'ha mogut per fer cercaviles i per treure gegants, jo crec que anem coberts per uns bons anys. O sigui, molt orgullós d'aquesta ciutat i d'aquesta gent. Bé, llavors això és bo, que vagi... Sí, totalment. Sí, i amb la tasca que feu a Tradicions de Matador d'anar promovent aquesta cultura a les xarxes i d'enregistrar aquests actes que es fan, perquè la gent que vindrà al futur doncs, vegi quins actes s'han fet i com es poden fer els nous actes, doncs això ajuda molt, la veritat. Quin paper juguen els gegants dins de l'entitat de Mataró i el Maresme? Quin paper juguen? Sí. A veure, sí, jo crec que són una gran referència, un símbol de cada municipi, no? De cada ciutat. Serveix perquè la gent es referenciï en alguna cosa, al igual que hi ha les banderes, al igual que hi ha els escuts, doncs els gegants d'una ciutat o d'un barri, d'una comarca, d'una escola. Jo crec que representen a la seva gent i serveix com a... Són un punt de trobada. Quan surten, doncs tothom els veu i tothom també se sent identificat, no? És un punt de consens, fins i tot diria. Jo crec que és una figura no institucional, però
Ui, s'ha tallat. Ui, perdó, ara? Sí, ja està. Ara se'm veu? Perdó. Sí, això crec que és una barreja institucional i festiva molt maca. És un paper clau per la societat, per mi. Vale, què és per tu tradicions de Mataró en una sola paraula? En una sola paraula. Uah. Sí. Si no puc dir tradicions ni cultura, no sé, no, em quedaria això amb, no sé, representativitat, potser, o mostra. No sé, és que tradicions de Mataró és això, mostra tota la cultura, reflecteix, és una mica difícil de que perduri. Sí, és que em podria dir moltes. Mira, seré poc original i diré tradicions, perquè són tradicions. Vale. I ara mateix tradicions de Mataró s'està convertint en tradició, perquè 11 anys ja són molts anys. Sí, Ja sí. és tradicional, no?, això de tradicions de Mataró. Vale, a quines colles estàs o has estat? A veure, sí, a la colla gegantera Xamarca, que és la colla particular de casa, que vam fer també amb un amic, a la colla gegantera del Cor de Maria, des de sempre, des de P5, o sigui, farà... no arriba als 20 anys, però quasi. A la colla dels geganters de les 5 Sènies, que vam muntar amb en Pau González i en Llorenç fa un temps. També estic amb els Bregats de Sant Simó tocant la graia una mica. També amb el Cor de Maria anem a tocar a vegades per la colla de Sant Vicenç. I algun cop ajudem a els de Cirera o d'altres colles de per aquí. Llavors, bueno, he anat ajudant, que si a Via Europa, que si en Set Homes, que si... Puntualment he anat ajudant a diverses colles. Tinc per casa unes quantes camises i samarretes de colles molt simpàtiques de per aquí, que si Vaidemia, que si, no sé, molts companys, però en general són aquestes. Principals, bueno, la Llante també, però principals, Xamarca i Cor de Maria. Que guai. Quins gegants són el que més t'agraden? Una altra pregunta complicada. He pensat diversos cops, m'agrada, molt bones preguntes. Doncs, no sabria dir, és que tots, si m'he de quedar amunt, seré poc original i diré en Robafaves, perquè en Robafaves és massa maco, però, no sé, o en Víctor, el gegantó Víctor, que me sento molt meu. Però després hi ha alguns antics, jo és que els gegants antics, que no he vist en persona, tenen un què especial, sí, que els fa inabastables i alhora molt místics, no sé. Llavors, quan vaig tornar a veure en Pere Joan Ferrer em va emocionar molt en Rebentar Xarxes o els avis de Molins, veure'ls després de tants anys que no existissin, que no es veiessin, és molt especial. I així em passa també amb en Paiaventures, per exemple. En Paiaventures, un gegant alt, elegant, ben fet, i que lamentablement no se'l veu gaire, doncs també té el seu què especial. Tots els del COP també, o els del Foment. No sé, és que tots m'agraden. Però si he de dir un, en Robafaves. Vinga. Vale. Quin és el cartell que més t'ha costat fer? Uah! Bona pregunta, doncs. Potser diria el primer amb el que vaig començar a fer cartells de debò, que va ser el de la mostra de gegants del 2018, diria. Sé que aquell l'estava fent amb un ordinador així antic i també dibuixat a mà i el vaig fer d'una manera, el vaig tornar a fer i volia dibuixar molts gegants, tampoc sabia com fer-ho i volia anar molt al detall i m'hi vaig estar molt de temps, però em va agradar l'experiència i per això vaig seguir fent cartells després. Però després cadascun ha tingut el seu què, però sí, jo diria que aquest, el de la mostra del 2018. I has provat alguna vegada algun gegant? O sigui, de muntar-lo o alguna cosa, o no? De portar-lo? Sí, de portar-lo. Sí. Jo, molts. Això, de relativament petit portava això, en Víctor, el gegantó de la colla Xamarca,
I després no sé si dels primers gegants, així com a tal, que portaria, seria la Maria del Cor de Maria. I després allò, doncs, en Joaquim i anar fent. I de Mataró m'hi han de demanar permís i tal, però crec que gairebé tots, si no els he provat algun cop, tots, potser algun en concret no, però algun gegantó nou que hagi sortit després, no, però potser m'atreviria a dir que un 80% dels de Mataró els hauré provat i és molt xulo veure les particularitats de cadascun, a veure els pesos, com s'inclinen un o l'altre, com és l'estructura d'un o l'altre, no sé, és Que xulo. guai. Mola molt. Jo recomano a tothom que provi algun o altre perquè hi ha gegants per tothom Ja. i demanant permís i buscant el moment segur que es pot provar algun gegant o altre. Quin consell li diries a gent que vol provar gegants? Doncs que no tingui por, que ho faci amb calma, que li pregunti a alguna colla de gegants en un moment calmat, no enmig d'una cercavida on fan les coses, no perquè és un embolic, però al final d'una cercavida o al principi, amb respecte, li preguntes a algú i amb calma i seguretat segueixes les indicacions, poses recte dins de l'estructura, seques, i ja està. El primer cop pot ser que se te'n vagi una miqueta, però això és totalment normal, tots hem passat per allà, i després es va agafant confiança, però tothom pot portar algun gegant. I crec que és maco, perquè és un moment com d'intimitat, o sigui, on et pots connectar... Jo és com els gegants, això, pots connectar amb la gent i fent una volteta davant d'algú, el fas somriure i es tocta, però alhora també et és com deixes de ser tu, et transmetes a través del gegant, et comuniques. No sé. Sí, Jo diria que s'hi llencin, que ho facin. Quin missatge voldries recalcar sobre el blog de Tradicions de Mataró? Doncs que és un blog important per preservar la cultura. S'ha de valorar la feina que es fa. I això és clau per la preservació, per la promoció, per divulgar i per mantenir les ganes de la gent de seguir fent cultura. I em sembla que això és una peça clau, molt maca i necessària cada cop més en la nostra societat. Vale, no sé si hi ha alguna pregunta més, crec que no. Hi ha algun dubte que t'hagi quedat o algo que vulguis preguntar? No sé, bé, alguna valoració sobre aquest 11è aniversari? No sé, com l'esteu vivint? Bueno, ara mateix pues, l'estem visquent molt bé, estem molt orgullosos, la veritat, d'haver arribat a l'11è aniversari. I, bueno, i creiem que podem fer-ho més coses i podem donar més anys amb diferents projectes de gegants i de qualsevol cosa de Tradicions de Mataró. Si voleu, podeu explicar el que passarà el 19 de setembre a la tarda. Jo? No sé, és que ho poso... Per la gent. Vale, és veritat que ho comenta Julio. No sé, doncs, Carles, si vols. A veure... Bon dia. No sé què passa. Bueno, no sé, bueno. Millor explica-ho tu. Ens digui en Julio, vinga. Pot entrar en Julio? Sí. Julio. Bueno, això, en Julio ha estat treballant moltíssim, amb la Carla també, durant aquest any, per preparar aquest gran aniversari, preparant actes sense parar, contactant amb molta gent per preparar una gran sorpresa, un altre cop més per la ciutat. Jo tinc ganes de veure el supervídeo que té preparat tots els actes, però el vídeo en concret
dels artistes serà espectacular. Hi ha ganes de veure. El podreu trobar a l'Insta o a YouTube. Els dos llocs, el vídeo sencer, se suposa. Genial. Sí, anirà bé veure el vídeo sencer i després poder remirar cada clip en concret, perquè la veritat no té pèrdua. Cadascun del seu mèrit té molta cosa. Amb ganes de que es llenci, que es publiqui el gran dia. Sí, serà un dia especial per tots nosaltres. Sí. Bueno, i no sé què més. Gràcies, la veritat, per les preguntes molt ben encertades. M'ha fet reflexionar sobre coses que no m'hi havia parat a avançar, així que molt bé. M'ha agradat. Pues moltes gràcies. Gràcies. També el TikTok i moltes gràcies també per respondre a les preguntes i molt de gust de parlar amb tu. Un plaer, realment, Carla. Gràcies. De res. Adéu, que tinguis un bon dia. Adéu. Igualment, bon dia. Gràcies. Tradició. Ai, bueno, sí. I també es podrà veure els vídeos per separat. Per si algú ho vol veure, doncs que sigui així. Que tingueu un bon dia i moltes gràcies per escoltar-me i fins un altre.